bona nit. Fa molt de goig veure la Casa Gran així, plena, i el que ens queda per omplir. Ara farà 10 anys que vaig arribar a la Pobla. Em dedico a ensenyar i ensenyo a un grup d'adolescents diferents, màgics i especials, que m'han transmet i que em demostren dia a dia que la importància de la lluita pels drets socials ha de ser una de les nostres banderes. Parida a Torís i acollida a la Pobla. Sí, allí em pariren i així estic. Tot i que vaig aterrar així sota un període aparentment exitós, he tastat la Pobla més rància, la Pobla més apàtica, la culturalment més apagada, la políticament silenciada. I ara és la nostra. Però ves per on heus així un clevill en el règim, un badall de llum on, quan mires per tot arreu, veus il·lusions i tot un fum de somriures. Forme part d'un gran equip, de tots aquests i els que queden per pujar. Som un equip transversal, plural, honest. Som treballadors i som la millor opció que la Pobla té per a governar. Aquest equip, que també m'ha acollit des del primer dia, em fa recordar sistemàticament que no estem sols, que som molts més dels que ells volen, pensen i diuen. Encapçalats per Josep Vicent i per Iris, aquestes dues persones tan valentes i tan vàlides ens han demostrat durant aquests 4 anys que una oposició ferma i decidida és el primer pas per a formar un govern ferm i decidit. Vull dir-vos que estem absolutament preparats i que portem la força del canvi en l'ADN. És l'hora de traure pit, és l'hora de cridar i de dir a tothom que estem orgullosos de qui som i del que representem. Salut i força compromís.